del mes de setembre, en un dels primers anys d'una dècada no gaire llunyada de la nostra, la raça humana es va trobar, de cop, amb una amenaça mortal per la seva existència. I aquest enemic terrible va aparèixer. Acostumen a fer aquests enemics en el lloc aparentment més innocent i insospitat.